de Catalunya i ofereixen ensenyaments gratuïts a adults, des d'alfabetització, aprenentatge de llengua, fins a informàtica, cursos d'accés a cicles formatius... Això és el que són centres de formació d'adults. Els ensenyaments són gratuïts? Són totalment gratuïts, no pagues absolutament res. L'únic que sí que per algun ensenyament pues, se necessita material, algun llibre, dossier, i és l'únic que han de pagar. Així, escolta'm una cosa, i quins requisits has de tindre per anar al centre de formació d'adults? Evidentment has de ser adult, perquè això es diu formació d'adults, no? Però a partir de quina edat es considera que pots anar ja a un centre de formació d'adults? Quins requisits has de complir? Has de tenir més de 18 anys. Per algun ensenyament sí que pots inscriure't en 16 anys. Per exemple, per a preparació de proves a accés a grau mitjà, en 16 anys ja et pots inscriure. Ah, per tant, no cal ser major d'edat en aquest aspecte. No, per algun ensenyament no. I quin tipus d'ensenyament és el que feu en aquest centre Sebastià Juan Arbó? Fem des de llengües, impartim català fins nivell B1, castellà fins nivell A2, anglès també nivell A2, informàtica, fem cursos d'informàtica equivalents a l'àctic, que són els compètic. També fem formació bàsica, que seria com un equivalent a la primària, que es diuen instrumental 1 i instrumental 2. També fem ESO per a persones adultes i cursos de preparació a proves d'accés a cicles de grau mitjà. M'has dit compètic i què més? Perquè hi ha un altre que es diu àtic, això què significa? El compètic és l'equivalent a l'àctic. L'àctic és una prova telemàtica i el compètic són cursos presencials, però bueno, que acrediten el mateix. Llavors, una persona quan s'apunta al centre de formació d'adults, l'espai de temps que ha d'anar a l'escola per tal de traure-hi el profit necessari? Sí, els cursos són sempre de setembre a juny. Sí que és veritat que, per exemple, els que es matriculen per a l'ESO, pues, si tenen alguna cosa ja convalidada, pues, igual només fa falta que vagin algun trimestre. I també per a Competic 3 se poden matricular per a algun trimestre en concret. No fa falta a tots. Molt bé, seguim fent-te preguntes a tu. Quina és la titulació que s'obté quan s'acaba un curs d'aquestes característiques? A veure, tindran un certificat que acreditarà el nivell que hagin fet. Per exemple? Per exemple, en el cas de català, pues, si fas el català B1, pues, tindràs un certificat que acreditarà el nivell B1 de català. I hi ha continuïtat en aquests estudis? Hi ha continuïtat. L'alumnat d'anglès, per exemple, quan acaba l'anglès 3, que seria un equivalent a la 2, pot entrar directament a tercer de l'Escola Oficial d'Idiomes sense fer prova de nivell, tenen accés directe. També l'alumnat de català 3 pues, pot continuar estudiant el B2 d'anglès al Consorci de Normalització Lingüística. I els que han acabat l'ESO pues, poden fer un cicle de grau mitjà o la preparació a proves de grau superior o fins i tot fer la preparació per a les proves d'accés a la universitat per a persones majors de 25 anys. Molt bé, ja estem en la recta final de les preguntes, és a dir, què han de fer per a matricular-se, què han de portar, quan comença el curs... Precisament estem aquí perquè avui comencen les preinscripcions. Avui mateix? Avui mateix, fins al dia 28 de juny poden vindre a preinscriure's. La preinscripció es pot fer o presencial o telemàtica. Des de la pàgina web també del centre, que és cfaamposta.cat, poden entrar i fer la preinscripció. I si venen a fer la presencial, cal que porten original i fotocòpia del DNI de la targeta sanitària i ja està, i nosaltres els assessorarem en tot. La gent s'anima a participar? Pues, jo crec que costa fer el pas, però bueno, una vegada estan allí, els agrada. Molt bé, segurament que algú se preguntarà. Molt bé, centre de formació d'adults, Sebastià Juan Arbó, on està? Pues, compartim edifici amb l'Institut Montsià. Sí, sí, no, jo ho tinc clar, no? Perquè hi ha moltíssima gent que sí, no, hi ha molta gent que no ho sap, és veritat. Per tant, ja ho saben, aquelles persones que vulguin ja inscriure's en aquest curs de foc, aquest centre de formació d'adults, ja ho poden fer a partir d'avui mateix anant al mateix institut, no? Sí, allà a l'Institut Montsià estem allí dins. Molt bé. Paco, per què et vas decidir a apuntar-te en aquest centre, aquesta escola d'adults? Bé, jo realment no estava motivat en res i va ser una casualitat perquè la meva dona estudia informàtica i català i em va dir, diu, la mestra d'anglès necessita algun alumne, diu, tu vols anar? I la veritat és que... Vas anar a fer bulto, en principi. Sí, la veritat és que dic, bueno, vaig a provar-ho, per què no? I la veritat és que l'he agafat
com diem, el gustillo, i bé. I què estàs fent, tu, allí? Jo estic fent ara anglès, estudiant anglès. I ho portes bé, això? Sí, però ara molt bé. Home, que vaig a començar, que no tenia ni idea, alguna paraula solta coneixies, ara, bueno, ja estic... puc entendre una frase, sí. Costa una mica encara el parlar i l'escriure, però llegir pràcticament ho entenem quasi tot. Ah, molt bé. I Vanessa, per què? Mira, jo principalment vaig sentir parlar molt bé d'aquesta escola i realment era una etapa de la meva vida que tenia que acabar. Ja feia molts anys que pensava, tinc que treure l'ESO, i de veritat no m'arrepentixo, però per res. Vull dir que t'agarren de la mà les mestres el primer i no et solten, és que en tot el camí, en tot el curs, vull dir, 100% recomanable. És que no, és jo ho dic i la gent, però sí, però és que no, és que... Estàs satisfeta, més que satisfeta. Més que satisfeta, perquè és per ampliar el meu currículum laboral, és un bé per mi. I després que el saben ocupar lloc, és que, i després unes mestres, és que ja no són profes, ja són amigues. Ja és el curs que t'acompanyen. Molt bé, i Elsa? Pues jo també, com Vanessa, vaig ser mare jove i suposo que el fet de ser mare jove va fer que abandonés una mica els estudis. I un dia, per casualitat, vaig parlar amb Olga, que és la cap d'estudis d'allí, i em va parlar de l'escola d'adults. I jo crec molt en les senyals de la vida i vaig pensar, pues bueno, ara és el moment, i me vaig matricular en seguida. I quina experiència n'heu tret? Com ho valoreu, Paco? La meva experiència només puc dir coses positives, tant en un sentit com en l'altre. Vull dir, nosaltres durant el curs i per motius diversos hem tingut diversos professors i professores, i la veritat és que ho eren molt atesos, molt amables i que s'han per tu. I llavors en els companys, vaja, jo més que res són companyes perquè soc l'únic home que està allí, i la veritat és que fem una bona pinya, vull dir, ens ajudem tot el que podem i hi ha molt bon ambient, vull dir, perfecte. Vull dir, molt bé. Només puc dir coses positives. Què els ho diríeu a la gent que s'estan escoltant per a impulsar-los, per a animar-los a que s'apunten? Que, per favor, que lo difícil és decidir-se a apuntar-se, però és que jo si us ho pogués dir a la cara, de dir cara a cara, sí que m'estan sentint, però que no s'ho pensin, que vagin, que s'apunten, és que no us penarà gens. És una experiència... Meravellosa, meravellosa. Molt bé. I com ha canviat la vostra vida formar part d'aquest centre de formació d'adults? No sé, és que com que quan comences no saps per on començar i me'n recordo que passaven els trimestres i veus que les notes t'anaven millor i veus que vas aconseguint allò que t'havies plantejat però que no et veus capaç de fer. I ara jo mateix m'he graduat en integració social i és com la il·lusió que tens de veure que mai és tard i que pots arribar a treballar del que realment has volgut sempre. Ah, això és l'important, formar-se i millorar la teva qualitat de vida. Si treballes en el que t'agrada és com que no vas a treballar per el que t'agrada. Fantàstic. Alguna cosa que afegir? Voleu afegir alguna cosa? No, això és tot. Donar-te les gràcies per donar-vos l'oportunitat de parlar del centre avui i... Paco. I que la gent s'animi que només és donar el pas. Després, una volta estàs allí dins... Una gran família. Sí. Vull dir, a veure, jo quan entro al centre me sento com a casa meva, que no es pot, també. Vull dir, animeu-vos al que m'ho escolti i tingui il·lusió de fer alguna cosa, estudiar alguna cosa, que bueno, jo als 16 anys vaig deixar d'estudiar perquè em vaig ficar a treballar i ara fa, bueno, pues, que divertit és això d'estudiar. Vanessa? Jo diria el mateix, que per favor, que no s'ho pensin, que el difícil és fer el pas d'anar a inscriure's, però que allí trobaran unes meravelloses persones com són les mestres, que de veritat, de tot cor, ja és l'amistat que tu agarres i jo ja he acabat ahir, em vaig graduar i és que, quina tristor de dir... Però bueno, que estic molt contenta i que vull donar gràcies a l'institut. Doncs ja ho saben, a partir d'avui es poden matricular en aquest centre de formació d'adults Sebastià Juan Arbó, no se ho pensin. Gràcies a tots, feliç jornada, enhorabona, adeu. Gràcies.